ciutat és un organisme viu, en constant evolució, constituït per totes les persones que cada dia hi treballen, s'hi diverteixen, hi passegen, i viuen. Els serveis i la infraestructura de la ciutat han d'estar a disposició d'aquestes persones. El nostre objectiu ha estat i és fer d'Esplugues una ciutat per a ser viscuda, amb una qualitat de vida i de serveis cada vegada més grans. Per tal de fomentar la comunicació entre els ciutadans i el seu ajuntament, hem descentralitzat els serveis d'informació i de gestió, distribuint per tota la ciutat punts d'atenció al ciutadà. Des del primer moment, vam emprendre la tasca de proveir la ciutat d'equipaments i de serveis a l'abast de tots els ciutadans, i tenint com a objectiu una Esplugues més segura, més neta, més habitable. La nostra actuació s'ha estès a tots els àmbits de la vida, des de la pràctica de l'esport, amb la millora d'instal·lacions i d'equipaments, fins a l'accés a la cultura, sense fer-ne distincions. En l'àmbit de l'ensenyament, la nostra tasca també s'ha adreçat a tothom, començant pels espluguins més menuts i continuant amb la formació ocupacional i d'altres àrees de la formació per a joves i adults. Un exemple de la nostra preocupació per fomentar la vida associativa dels espluguins és el Centre Sociocultural Molí Cadí. Els seus 2 edificis acullen associacions que estan al servei de tots els grups d'edat i d'interessos diversos, cosa que el converteix en un punt de trobada i d'esbarjo. L'edifici Cadí compta amb instal·lacions al servei de les persones de la tercera edat. Un espai ampli i agradable on la gent més gran gaudeix de la vida i dels seus petits plaers. Els joves també tenen el seu lloc al centre. Aquest espai contribueix a la integració i al desenvolupament dels joves, ja que els ofereix informació i assessorament laboral i diverses activitats i aules d'estudi. L'atenció als joves es troba en el punt de mira de les nostres prioritats i s'estén arreu de la ciutat. Per tal de facilitar l'accés a tots aquests serveis, ha calgut articular la ciutat començant per la consolidació del transport urbà. Ara ja comptem amb l'Esplubús i l'Esplujust. I en un futur pròxim, cap a l'any 2002, el trambaix travessarà la ciutat i la unirà a Barcelona i a d'altres localitats de la comarca. Les actuacions de vertebració de la ciutat han arribat, i encara continuen fent-ho, a cadascun dels barris que la componen. La millora dels carrers i de tots els accessos, la creació de zones de vianants, repercuteix no només en una millor accessibilitat, sinó també en el desenvolupament de la vida comercial. Aquesta tasca de vertebració no ha oblidat el centre històric d'Esplugues, que està sent restaurat. A més, el respecte per la història de la nostra ciutat s'ha evidenciat en actuacions puntuals com la reconstrucció del templet del Parc de Can Vidalet. Un altre dels nostres objectius ha estat airejar i descongestionar la ciutat, compensant la densitat d'edificis en algunes zones i facilitant l'ús d'espais oberts a l'esbarjo i la relació entre veïns. Esplugues està solcada per grans vies de circulació que la divideixen i que dificulten el trànsit de ciutadans. Els esforços per superar aquestes barreres han fet que es duguessin a terme actuacions de vertebració, com la de la plaça de Josep Català, que ha afavorit l'accés a la ciutat de Barcelona, o la del Parc de la Solidaritat, que salva la Ronda de Dalt amb l'annexió dels barris de Can Clota i de Can Vidalet, i que a la vegada és el pulmó verd de la ciutat. En aquest sentit, hi ha 2 projectes ambiciosos per a un futur proper. Per una banda, l'aïllament visual i sonor de l'autopista A2 amb la plantada de 28.000 arbres als talussos, cosa que permetrà la separació amb l'entorn urbà immediat. Per una altra banda, la remodelació del torrent d'en Ferrer, que constituirà un pont de verdor entre els barris de la Plana i Can Clota. El torrent d'en Ferrer es constituirà en un centre innovador polivalent, envoltat de natura i amb una oferta d'entreteniments esportius, lúdics i culturals. Un lloc per a les Esplugues del segle XXI.
Una Esplugues més humana, més bonica. Una Esplugues de tothom i per a tothom. Una ciudad es un organismo vivo, en constante evolución, compuesto por las personas que cada día trabajan, se divierten, pasean, viven en ella. Sus servicios, su infraestructura, tienen que satisfacer a esas personas. Nuestro objetivo ha sido y es el de hacer de Esplugues una ciudad para vivirla, con una calidad de vida y de servicio cada vez mayor. Para fomentar la comunicación entre los ciudadanos y su ayuntamiento, hemos descentralizado los servicios de información y gestión, distribuyendo por toda la ciudad puntos de atención al ciudadano. Desde el primer momento, abordamos la tarea de dotar a la ciudad de equipamientos y servicios para el disfrute de todos los ciudadanos en el marco de una Esplugues más segura, más limpia, más habitable. Nuestra actuación se ha extendido a todos los ámbitos de la vida, desde la práctica del deporte con la mejora de instalaciones y equipamientos, hasta el acceso sin distinciones a la cultura. También en el terreno de la enseñanza, nuestra labor se ha orientado a todos, empezando por los espluguenses más pequeños y extendiéndose a la formación ocupacional y a otras áreas de formación para jóvenes y adultos. Un ejemplo de nuestra preocupación por fomentar la vida asociativa de los espluguenses es el Centre Sociocultural Molí Cadí. Sus dos edificios acogen asociaciones al servicio de todos los grupos de edad y de los intereses más variados, constituyendo un punto de encuentro y de recreo. El edificio Cadí cuenta con instalaciones al servicio de las personas de la tercera edad. Un espacio amplio y agradable en el que los más mayores disfrutan de la vida y de sus pequeños placeres. También los jóvenes tienen su lugar en mi centro, que contribuye a su integración y desarrollo, ofreciendo información y asesoramiento laboral, actividades y aulas de estudio. La atención a los jóvenes se halla en el punto de mira de nuestras prioridades y se extiende por toda la ciudad. Para facilitar el acceso a todos estos servicios, ha sido necesario articular la ciudad, empezando por la consolidación del transporte urbano. Contamos ya con el Esplubús y el Esplujust. Y en un futuro próximo, hacia el año 2002, la ciudad será atravesada por el Trambaix, que la unirá a Barcelona y a otras localidades de la comarca. Las actuaciones de vertebración de la ciudad han alcanzado a cada uno de sus barrios y siguen en marcha. La mejora de las calles y los accesos, la creación de zonas peatonales, repercute no solo en una mejor accesibilidad a los servicios, sino también en el desarrollo de la vida comercial. En esta tarea de vertebración no se ha olvidado el centro histórico de Esplugues, que se está restaurando y embelleciendo. Además, el respeto por la historia de nuestra ciudad se ha puesto de manifiesto en actuaciones como la reconstrucción del templete del Parque de Can Vidalet. Otro de nuestros objetivos ha sido el de airear y descongestionar la ciudad, compensando la densidad de edificios en algunas zonas y facilitando el disfrute de espacios abiertos de recreo y relación entre los vecinos. Esplugues está surcada por grandes vías de tráfico que la dividen y dificultan el tránsito de ciudadanos. Los esfuerzos por superar estas barreras nos han llevado a actuaciones de vertebración como la de la Plaza Josep Català, que ha mejorado el acceso a la ciudad de Barcelona, o la del Parque de la Solidaritat,
que salva la Ronda de Dalt, anexionando los barrios de Can Clota y Can Vidalet, y es a la vez un pulmón verde en la ciudad. En este sentido, existen dos proyectos ambiciosos para el futuro próximo. Por una parte, el aislamiento visual y sonoro de la autopista A2, plantando en sus taludes 28.000 árboles que la separarán del entorno urbano. Por otra, la remodelación del Torrent d'en Ferrer, que constituirá un puente de verdor entre los barrios de La Plana y Can Clota. El Torrent d'en Ferrer se constituirá en un innovador centro polivalente con una oferta envuelta en la naturaleza de entretenimientos deportivos, lúdicos y culturales. Un lugar para la Esplugas del siglo XXI. Una Esplugas más humana, más bella. Una Esplugas de todos y para todos.